Siseta? Avui l'àvia Siseta està molt contenta. Espera amb il·lusió que arribi en Tim, el seu net. En Tim també està molt content. Li agrada molt venir a casa la seva àvia. A vegades, quan el seu pare marxa de viatge, li porta un cotxe i s'hi passa uns quants dies. Ai, Tim, que contenta estic que hagis vingut. Sí. Oh, guaita, t'has fet molt gran. M'hauràs d'explicar moltes coses. I tu? Jo? Au, seu. Seu, que el sopar ja és a punt. Hi ha taula. Sopa de peix. I calamars. Òndia! Acabats de pescar. Què? Com va la gana? Ui, en tinc tanta que em menjaria una balena. Home, doncs mira, l'altre dia, des de d'aquí dalt, vaig veure un parell de balenes. Dues? Voltaven per aquí prop. Dues balenes? On? No, ara de nit no les veuràs pas. Va haver-hi una època que va haver una balena molt famosa. Ai, com es deia? Tenia nom? Oh, i tant! Li deien la Moby Dick. Uau! Aquella nit, en Tim va tenir un somni llarg i profund. Màgic. De cop i volta, atrapat entre bombolles, en Tim va trobar-se capbussat al fons del mar. Un peixal! Ai! Amagat rere un coral, en Tim ni tan sols gosava treure el cap. De sobte, li va semblar sentir... Ei! Què són aquestes veus? No podia ser. Ell no entenia pas el llenguatge dels peixos. No l'entenia pas. Però li va semblar que tots cridaven: ha nascut un balenó! Ha nascut un balenó! I aquesta petita i bonica balena blanca, com es dirà? Aquesta filleta meva, blanca i bonica, serà la més gran balena dels 7 mars. Tothom en recordarà sempre el seu nom, Moby Dick. Vols saber-ne la història, oi? La història de Moby Dick. Sí, com la saps? Aquí hi és tota. Uau! Bon dia! Me l'estic llegint. Aquest llibre tan gros? Sí, deu ser per grans. Mira, si vols, te l'explico. De debò? Sí, m'encanta explicar històries. Doncs estic de sort, noia! El capità Hup i els seus mariners s'embarcaren a bord del Pequot, el seu vell vaixell. Volien caçar la balena blanca tant sí com no, però... algú sabia on trobar-la? No? No. I doncs? Anaven primer als mars del nord. Allí la van veure per darrera vegada. Grumel! Va cridar el capità. Senyor! Trepa la cofa i avisa'm de qualsevol rastre de balena. Sí, capità! Mariners, mireu bé. Balena blanca a estribord! Balena blanca a estribord! Era Moby Dick! Moby Dick! Ràpid, tothom a estribord! Vinga, mariners! Els bots a l'aigua! A l'aigua! Amb punts! Però de cop i volta, el mar es va rebentar! S'acosta una negrosa! Sí, el far! Aquí no ens mullarem sempre. I què? Què? I què? Què? La història? Com segueix? Sí, és veritat. La tempesta va ser terrible. I va començar a alçar-se una boira d'aquella espessa. Capità! Capità! Cridaven els mariners. No veiem res, ens hem perdut! Doncs deixeu-ho estar. Torneu al vaixell. El vaixell
va clavar-se a la balena blanca. Però, ai, mala sort, la corda de l'arpó es va quedar enredada a la cama del capità. Vigileu, capità! El capità, atrapat per la corda, va sortir disparat i va quedar enredat amb totes les cordes dels arpons. Moby Dick desaparegué i s'endugué el capità Ahab per sempre al fons del mar. Calin, Què? gràcies. Ningú m'hauria explicat la història de la Moby Dick tan bé com tu. Ha estat com veure-la amb els meus propis ulls. Doncs